En relació al punt 4, el pla d'auditories i actuacions del control financer dut a terme per la intervenció general, ens agradaria comentar alguns assumptes inclosos a l'expedient de control financer elaborat per la pròpia intervenció general d'aquest Ajuntament. El primer cas és la concessió opaca, al nostre entendre, i no justificada del complex esportiu tenis de l'Hospitalet i la constatació d'irregularitats en la gestió pública del concurs que ha fet l'Ajuntament. Cal explicar a la ciutadania que un equipament esportiu de propietat municipal, com és el complex municipal de tenis, segons la pròpia intervenció municipal, no està sent controlat com marca la llei quan es fa una concessió demanial com aquesta. Des de fa més d'un any, Com Poble Actiu ha anat demanant documentació sobre aquesta concessió perquè no ens agrada la pinta que fa, i des de fa massa temps. En un primer moment, tot i les mancances i crítiques sobre com es gestiona una federació esportiva, semblava tenir sentit que la Federació Catalana de Tenis gestionés un centre esportiu de tenis a la ciutat, almenys sota l'esperit d'una concessió demanial en la qual l'administració que permet aquesta cessió ha de garantir que compleix amb la funció prevista, que, com diu el contracte vigent, recull garantir que hi hagi classes per a totes les franges d'edat, el 2% d'ús gratuït i social de tenis, pàdel, piscina, entre altres requisits i controls irrenunciables. Però l'any 2015 la federació es va vendre per 500.000 euros el seu contracte de concessió demanial a una empresa anomenada Fútbol es Nuestra Vida, participada, segons dades fiscals, al 100% per una constructora, Centro de Obras, Proyectos y Actuaciones Torriente S.A., amb seu a Madrid, i que disposa d'una marca comercial anomenada Soccer World, però que quan vas al complex municipal de tenis de l'Hospitalet i vas a mirar, aquesta marca es transforma en l'Hospitalet Racquet Club. Tot, a més, afectat dins de l'àmbit del sector 2 del PDU Gran Via Llobregat. El projecte preveu que l'espai quedi reservat a equipaments, però també inclou, amb un asterisc, inclou molt a prop que parli de nous equipaments i no sabem quins són aquests nous equipaments que té el govern previst per aquesta zona o inclosos dins d'aquesta zona. Des de la seva entrada, aquesta nova empresa, que ara té la concessió demanial de l'equipament, va acomiadar tot el personal del complex que portava anys en aquests llocs de feina, monitors i tècnics de manteniment del mateix. La nova empresa tampoc ha afrontat l'estat de deteriorament evident de l'espai, com caldria, i s'ha constatat una baixada també del nombre de socis i sòcies del club, segons el propi informe de la intervenció general, no s'ha presentat la documentació necessària en un clar incompliment del contracte. Literalment, de l'informe d'intervenció general podem llegir l'extracte quan parla de la revisió del compte d'explotació del complex esportiu de tenis l'Hospitalet. La intervenció ens diu que a data de 3 de maig la Federació Catalana de Tenis va proporcionar l'informe, a més el 10 de març del 2017, efectuat per l'empresa Parés Auditories, que només inclou el compte de pèrdues i guanys del mes de gener del 2016. La intervenció general va requerir per escrit al Servei d'Esports la presentació el 16 del 3 del 2017, la presentació de la revisió limitada del compte d'explotació del període entre l'1 de febrer del 16 i el 31 de desembre del 16. El Servei d'Esports d'aquest Ajuntament va respondre el 2 de juny que li ha reclamat a l'actual concessionari. El 26 de juliol i el 26 de setembre del passat any 2017 la intervenció requereix novament al Servei d'Esports amb còpia al Servei de Contractació, la documentació esmentada i l'informe de l'incompliment contractual en què incorre l'empresa concessionària. El 3 d'octubre el Servei d'Esports respon amb un informe tècnic sobre la no presentació de la revisió limitada del compte d'explotació corresponent a l'empresa concessionària actual. No obstant, la intervenció general, a data de l'emissió del present informe, no té constància de les actuacions que ha pres l'Ajuntament sobre l'incompliment contractual que ja va traslladar al Servei d'Esports amb còpia al Servei de Contractació. Bé, la intervenció municipal no en té constància i nosaltres tampoc. Què està fent el govern en relació a l'incompliment contractual per part de l'empresa concessionària del complex de tenis municipal l'Hospitalet, esmentat per la pròpia intervenció en aquest informe. Li volem recordar a l'equip de govern i a l'àrea d'esports que és la seva obligació vetllar per a garantir el compliment de les condicions del contracte i, per tant, si no ens equivoquem, segons la clàusula 24 del contracte de concessió demanial, l'Ajuntament té la capacitat de deixar
sense efecte aquesta concessió i així li tornem a demanar des d'aquest grup municipal, davant la constatació que mostra la intervenció general d'aquest Ajuntament de l'incompliment del contracte. Bé, ens preguntem si aquest equip de govern voldrà treballar per retornar a la gestió municipal aquest equipament en vista dels incompliments